Bon dia. Potser hauria de dir bona nit i benvinguts a la nit de la robòtica d'aquest 2020. És evident que les circumstàncies que estem vivint arreu de la pandèmia del Covid-19 ho fan tot molt especial, també en aquesta sisena edició de la nit. D'entrada, us volem agrair una vegada més a tots els que formeu part de la comunitat de la robòtica que hi sigueu. La nit sense vosaltres no té cap sentit. També, com sempre, agrair als promotors el seu suport econòmic durant tots aquests anys. Sense diners les coses no passen. Malauradament, no podrem celebrar la nit com veníem fent des del 2015. Fins i tot ens vam arribar a plantejar en el grup de treball de robòtica dels enginyers a Catalunya si calia demorar-ho fins al 2021, com ens hem vist obligats a fer amb altres esdeveniments i altres activitats de tot tipus. És cert que alguns dels elements fonamentals de la nit no els podrem celebrar, no ens podem trobar físicament i no podrem gaudir d'aquella estona en què ens retrobàvem i ens podíem preguntar com ens anaven les coses i saber de quins projectes són els que avui ocupen la nostra energia i la nostra il·lusió. Però altrament hi ha aspectes que no volíem demorar de cap manera. Més concretament, dos dels continguts de les nits en les que hem fonamentat les anteriors edicions. Un és el repàs de les coses que en el sector de la robòtica venen passant en aquests darrers mesos, que coses en passen, com bé sabeu tots els que esteu escoltant aquesta gravació, perquè en sou protagonistes. I d'altra banda, el reconeixement dels projectes i trajectòries més significats en el nostre sector, que també hi són, malgrat la Covid i fins i tot podríem dir que gràcies a la Covid. Des de la primera edició de la nit, que han dit que aquest és un esdeveniment, un punt de trobada dels professionals del sector, ja sigui de la robòtica industrial, de la robòtica de serveis o de la robòtica a l'acadèmia, en la seva doble vessant de formació i recerca. En anteriors edicions hem aixecat la veu des de la nit per reclamar més reconeixement pels professionals del sector que hi treballeu dia a dia, per desmentir interpretacions equivocades sobre els impactes de la robòtica, quan alguns posen només l'accent en la destrucció dels llocs de treball, oblidant el guany de competitivitat de les nostres indústries i la creació de riquesa, o per posar l'accent en les oportunitats d'una nova indústria lligada a la robòtica de serveis. També hem parlat de l'atractiu que representa la robòtica pels nostres joves, pels nois i noies que se senten atrets en el camp de l'enginyeria. Avui ho volem fer sobre el paper que la robòtica ha jugat, juga i seguirà jugant en la superació de la crisi generada per la Covid. Si ens en sortim, que ens en sortirem, serà també gràcies en part a l'aplicació dels coneixements de la robòtica i de les tecnologies amb què s'hibrida, que ens faran més competitius i ens ajudaran a trobar solucions als reptes que tenim plantejats. Ara que estem en la fase d'identificar projectes que han de ser la base de la recuperació econòmica dels propers mesos i anys, ens hem d'assegurar que la robòtica hi sigui. En definitiva, no podem celebrar aquesta sisena edició com ens hauria agradat, però amb la mateixa il·lusió que el primer dia, ara ja fa 6 anys, vam treballar per la celebració d'aquest esdeveniment, avui us donem la benvinguda en aquesta sisena edició de la nit de la robòtica 2020. Bon dia o bon quan sigui, que aquest any el Fresa Online i quedar gravada podeu veure aquesta presentació en qualsevol moment. Com molts de vosaltres ja sabeu, coses que han passat el darrer any és una breu selecció personal i subjectiva de fets i notícies de l'àmbit de la robòtica que han succeït des de la nit de l'any passat, sense més pretensió que esperar que us siguin d'interès. Aquest recull sempre ha començat amb les xifres del darrer informe de la Federació Internacional de Robòtica, però aquest any ha estat un any diferent. La Covid-19 ha trasbalsat les nostres vides, de manera que permeteu-me iniciar amb algunes de les moltíssimes relacions que hi ha hagut entre robòtica i coronavirus, perquè la robòtica ha participat activament en la lluita contra la pandèmia. Per posar alguns exemples, s'han desplegat spots IR3 per parcs de Singapur avisant a la gent de l'obligatorietat de l'ús de la mascareta i el manteniment de la distància social. Amb el mateix objectiu, s'han vist peppers en supermercats alemanys.
A la Xina, la policia ha utilitzat drons amb altaveus per donar instruccions als que no seguien les obligacions. Aquesta és la cara que se't queda quan se t'acosta un dron i diu que et posis la mascareta. Per evitar contactes, s'han accelerat força projectes de distribució de darrera milla amb robots mòbils, com en aquest supermercat de les afores de Washington. A Wuhan van crear una línia especial d'aprovisionament a un dels seus hospitals amb cotxes autònoms. I s'han estès arreu els inefables robots cambrers. En l'àmbit assistencial, robots de servei han repartit menjar en hotels xinesos amb malalts confinats. A l'hospital de Boston van fer cribatges via spot per evitar contactes amb els metges. Durant els moments crítics inicials, davant la manca de material de protecció, a l'hospital de Varese utilitzaven en Tommy per les comunicacions entre malalts i personal mèdic. I en James va ser posat gratuïtament a disposició de residències de tot el món perquè la gent gran pogués comunicar-se amb els seus familiars durant el confinament. Però, sens dubte, l'estrella han estat els robots desinfectants, principalment amb rajos ultravioleta, però també amb altres tecnologies. Si en voleu un, podeu triar-ne entre quasi mig centenar de propostes. Entre d'altres, l'ASUM, iniciativa impulsada pel grup Covid Warriors i muntat sobre una plataforma Amir, i el robot desinfectant promogut per PAL Robotics. Les plataformes mòbils no han estat l'únic suport per robots de desinfecció. Carnegie Robotics va modificar un robot de neteja. Els rajos ultravioletes no surten d'aquí davant, sinó d'aquí a sota, per desinfectar el terra. I l'aeroport de Pittsburgh va ser el primer als Estats Units a utilitzar-los. Neolix va adaptar el seu cotxe autònom per desinfectar carrers. I a la Xina s'han utilitzat drons d'ús agrícola per desinfectar zones rurals. A les zones rurals és on trobareu l'hisop, que és una planta herbàcia perenne de la família de les labíades, aromàtica, de fulles oblongues i flors blaves o violades, que té virtuts antiinflamatòries i expectorants. I també és el bastonet amb cotó a la punta per fer la PCR, tasca que es pot automatitzar tant si te'l posen pel nas, com ha proposat la gent de Brain Navi, com per la boca, com en aquesta proposta de la Universitat del Sud de Dinamarca o amb aquest dispositiu de l'Institut de Salut Respiratòria de Guangzhou. Com que, afortunadament, ja fem proves a cabassos, millor si s'automatitzen les seves anàlisis. D'entre les diverses opcions disponibles, aquí una basada en dos braços de cuca a l'Hospital Universitari d'Aalborg, a Dinamarca, i el Covid Robot, desenvolupat per la gent de Covid Warriors. El coronavirus pot ser el problema més immediat que tenim els humans, però no és l'únic. La deforestació del planeta n'és un altre. Per lluitar-hi, Flash Forest ha desenvolupat un dron que planta conjunts de llavors pregerminades i fertilitzant per maximitzar l'èxit en la replantació. I després d'haver plantat, recollim, ja siguin pomes, amb Abundant Robotics, espàrrecs, amb Cerescon, o cannabis, amb Bloom Automation. I és que fins a les orelles de Maria havia d'anar el que ha desenvolupat el Rollbot, un robot pensat per portar-te un rotllo de paper de vàter si, un cop ja assegut, necessites suport logístic urgent. Tancat el vàter, castigat sense sortir, hauria d'estar en Masayoshi Son, responsable que el SoftBank Vision Fund invertís a Zume 375 milions de dòlars, diners que s'han fos poc més d'un any després d'haver-los posat per impulsar l'empresa de producció robotitzada de pizzas. Una altra de les empreses participades per SoftBank, amb quasi 1.000 milions, és Nuro, el primer fabricant de vehicles autònoms, en el seu cas pensats per transportar mercaderies no persones, que ha rebut el permís per poder circular per Estats Units sense la supervisió directa d'un humà. Després ha seguit Waymo, que a Phoenix ha posat en marxa el primer servei de taxi autònom sense conductor de seguretat. Tradicionalment, Waymo ha encapçalat el rànquing de fiabilitat dels vehicles autònoms. Aquest any, els xinesos de Baidu han passat al capdavant després d'haver millorat del 2018 al 2019 el número de milles recorregudes sense desconnexions un 8.700%. Fins ara, Waymo era una empresa participada al 100% per Google, però aquest any ha obert una ronda de finançament extern amb la que ha captat 3.000 milions de dòlars. Qui també veu futur al cotxe autònom i ha decidit no quedar-se fora és Amazon, que ha invertit 1.200 milions de dòlars en la compra de Zoox. És interessant veure com la cursa entre fabricants tradicionals de cotxes i les empreses tecnològiques va avançant per guanyar el lideratge del sector. En geografia americana, Detroit versus Silicon Valley. Veurem com evoluciona.
El que no evoluciona és l'àmbit dels robots companys. Superpoblat i amb molts pobres resultats comercials, encara hi ha qui té ànims per proposar novetats. Moxi, per si voleu gastar-vos $1.500. Pivo, una Alexa amb potes. Bali, un robot esfèric de Samsung. Els que em vau escoltar l'any passat sabeu que Jibo, una de les estrelles mediàtiques d'aquest àmbit, va morir. Doncs ha passat una cosa pitjor. Ha ressuscitat. De la mà de NTT Disruption pretén tenir una segona vida. Igual que Cosmo i Vector, que després que Anki es fongués $200 milions en finançament i tanqués, ha reaparegut de la mà de Digital Dream Labs. Com que els fracassos poden tenir segones oportunitats, potser d'aquí a un temps veurem com Adidas recupera les Speed Factory, les fàbriques robotitzades que ha tancat després de 4 anys d'inaugurar-les per portar-ne la producció a la Xina i al Vietnam. Uns tanquen i uns altres obren. Felicitats a Universal Robots i a Mir per l'obertura a Barcelona del primer hub de robòtica col·laborativa del món. I a ABB per la inauguració a Cerdanyola del seu primer Customer Innovation Center de robòtica a Europa. Segur que els dos centres ajudaran perquè Catalunya continuï sent un pol d'innovació de la robòtica. I ens farà falta innovar, perquè el 2019, per tant abans de l'impacte de la Covid, el mercat de la robòtica industrial ja anava moix, amb una baixada del 12% en el número de robots venuts respecte de l'any anterior. La Federació Internacional de Robòtica ha volgut dissimular posant l'èmfasi en que hi ha més robots operatius que mai. Però tots sabem que la gràfica més significativa és aquesta. Segurament la més significativa, però menys del que molts pensen, ja que la robòtica industrial només representa poc més de la meitat del volum de negoci robòtic, segons les dades de la IFR. Tot i que aquestes dades semblen haver-se adaptat perfectament al moment actual de veritat líquida, fake news o festival de l'humor quantitatiu. Només posaré un exemple. El darrer informe presenta per als robots de serveis professionals unes ventes de 173.000 unitats per a l'any 2019, les quals, segons ells, són un increment del 32% respecte de la xifra de l'any 2018, que podeu comprovar-ho en el seu informe anterior, havien estat 271.000. No hace falta decir nada más, señorita. Més enllà d'aquestes dades, sembla que en valor econòmic el subsector principal és el de la robòtica mèdica, gràcies als robots de cirurgia laparoscòpica, amb una família que segueix augmentant. Rob Surgical, us estem esperant. Per cert, amb un d'aquests, el Covindus, s'ha fet la primera intervenció neurovascular. Els robots laparoscòpics estan telecontrolats, de manera que, de moment, els cirurgians seguiran tenint feina assegurada. No així els directors d'orquestra, els pilots de caces militars o els jugadors de curling. Clar que els humans no som els únics que ens estem quedant sense feines. També els gossos d'atura i els dofins dels aquaris. Sorprenent, oi? Però aquesta foto és un dofí robòtic. Tot i que potser és millor quedar-se sense feina que treballar al costat de segons quins robots i haver de seguir el seu ritme. Si no, que ho preguntin als treballadors d'Amazon, que més s'automatitzen els seus magatzems, més creix la seva taxa d'accidents laborals. Clar que si no vols tenir accidents laborals, queda't a casa. Vés a saber si això és el que van pensar els responsables de la cadena japonesa d'alimentació Family Mart quan han proposat que els productes siguin reposats a les estanteries per robots controlats remotament. Remotament van recollir els diplomes dels graduats de la Business Breakthrough University de Tòquio. I en remot es podrà viatjar gràcies al All Nippon Airways i els seus avatars Niumi. Viatjar sense sortir de casa és el que fem quan mirem els documentals de la 2 o de la BBC, com l'Spy in the Wild, que va situar un robot goril·la a la selva per fer fotos de família tan fantàstiques com aquesta. Per a famílies nombroses, la dels robots educatius. Bé, aquesta és la foto dels robots col·laboratius, però és que d'educatius n'hi ha tants que em va fer mandra fer-la. Si de cas us presento algunes de les novetats d'aquest any. L'Arty 3000, els Coding Critters i el Botly 2.0 per ensenyar fonaments de programació. El Roiby i l'Emis per ensenyar idiomes. I el Bomi i el Bomi 2 per entrenament cognitiu. Tot i que la gran novetat educativa segurament sigui l'Spike Prime, la nova versió de Lego del seu sistema de robòtica escalable i flexible, Mindstorms.
ja tenim hereu dels RCX, NXT i EV3. Quatre versions d'un robot no és cap rècord, però sí que ho han estat els 18 metres d'alçada del Gundam, els 2,732 segons que va tardar aquest quadricòpter en ascendir verticalment 100 metres, les 200 totxanes que l'Adrian va col·locar en una hora, les 33 hores, 16 minuts i 28 segons que Adam Gorlitsky va tardar en fer una marató amb un exoesquelet, i no ho van ser, però per poc, els 2.000 drons que van donar la benvinguda a l'any nou a Xangai. No sé quin és el rècord mundial en qüestió de penis, però sigui quin sigui, no serà cap problema per en Henry, el primer robot amb penis intercanviable. Per cert, la seva companya, Harmony, va obrir perfil a Tinder i en dues hores ja tenia 92 contactes. Tot i les seves evidents qualitats, ni en Henry ni la Harmony van ser dels robots situats com animadors a les graderies dels estadis dels equips de béisbol Fukuoka SoftBank Hawks i Rakuten Monkeys. Evidentment, un estadi no és el lloc més estrany on hem pogut trobar robots. Aquest any n'hem enviat el volcà submarí Columbo davant l'illa grega de Santorini, sota les glaceres de l'Antàrtida o Camí de Mart, on el Perseverance té previst aterrar el proper febrer. Un entorn molt més agradable són les galeries d'art on s'ha pogut veure la col·lecció Dark Factory Portraits, amb retrats pintats per la Heidi, que ja us podeu imaginar que és un robot, en aquest cas, un cuca. Un robot artista és una bona manera de recordar que el concepte robot va néixer en l'obra de teatre Rozumovi Univerzanyi Roboti de l'escriptor txec Karel Čapek tot just ara fa 100 anys, de manera que la gran família dels roboteros estem d'aniversari. Si és el vostre aniversari i teniu ganes d'un regal diferent, podeu obsequiar-vos amb un clon fet per Promobot. Si ja us veu regalar un Aibo, però trobeu a faltar una experiència més realista amb la vostra mascota, podeu resoldre-ho alimentant-la amb el menjar virtual de Sony. Immaterial, però haureu de pagar per aconseguir-lo. El que sí paga la pena és l'aspiradora de Narwhal, ja que es buida ella sola. Tot això que hem vist, i moltíssimes coses més, han passat aquest darrer any en el món de la robòtica. Però recordeu que la robòtica és només una de les tecnologies que, juntament amb la intel·ligència artificial, l'Internet of Things, el cloud, el big data, la fabricació additiva, la realitat augmentada, els nous materials, la nanotecnologia, les noves energies, el blockchain, la computació quàntica i l'enginyeria genètica, està conformant una nova realitat. Estem transformant el món i això és apassionant. Moltes gràcies. Doncs continuem en aquesta breu i reduïda edició de la Nit de la Robòtica del 2020 amb la segona part, que són els premis Nit de la Robòtica. Us llegiré l'acte del jurat. El grup de treball de robòtica dels enginyers de Catalunya vol reconèixer la contribució dels professionals del sector de la robòtica, així com les iniciatives i projectes innovadors en aquest àmbit de la tecnologia. Els premis que s'atorguen són els següents. Premi Nit de la Robòtica, guardó que distingeix la persona o persones de casa nostra amb una destacada trajectòria professional en l'àmbit de la robòtica industrial, la robòtica de serveis o la recerca i o docència en robòtica, que hagi contribuït de manera rellevant al desenvolupament d'aquesta tecnologia. Premi Projecte de l'Any, guardó que reconeix una iniciativa o projecte innovador en qualsevol àmbit de la robòtica que promogui el desplegament o implantació de solucions robotitzades a casa nostra. El jurat dels Premis Nit de la Robòtica, reunit el passat 8 d'octubre, ha decidit atorgar per unanimitat el Premi Nit de la Robòtica a Joan Batlle Grabulosa. Joan Batlle és llicenciat en Física per la Universitat Autònoma de Barcelona, enginyer informàtic per l'UPC i doctor en Informàtica també per l'UPC. Al crear-se a la Universitat de Girona el 1991, va formar el Departament d'Arquitectura de Computadors, de la que en va ser el director. El 2002 va ser nomenat rector de la Universitat de Girona i a l'octubre del 2014 va passar-ne a ser catedràtic emèrit. Finalment, va ser responsable de la xarxa de vivers d'empresa de la universitat des d'on va dinamitzar la recerca i la transferència de tecnologia. Des del Departament d'Arquitectura de Computadors va iniciar i dirigir un grup de recerca en robòtica submarina i va impulsar una infraestructura de recerca en aquest àmbit
que va permetre situar aquest grup en primera línia mundial en robots submarins. El 2014, el grup es va transformar en l'Institut de Recerca en Visió per Computador i Robòtica, Bicorrob, amb una important dedicació a la robòtica, el qual s'ha convertit en un dels centres de referència del país. Recull el premi de les mans del degà del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya, en Joan Batlle. Bon dia a tots, estimats amics. Bé, què us haig de dir? Molt content per aquest reconeixement. És el reconeixement millor que m'han fet mai. També us haig de dir que em sembla que és el primer, Però bueno, això té poca importància. Estic molt content. També haig d'agrair que hagi sigut a títol pòstum, que això sempre genera certa angoixa. En qualsevol cas, és un plaer estar aquí amb tots vosaltres, que una vegada estàs ja emèrit o jubilat, es reconeguin la feina, és molt d'agrair. I també haig de dir que, encara que sembli un tòpic, no ho és, que tot això que s'ha llegit aquí, que és cert, ha sigut tasca d'un equip, un equip important de gent molt competent, molt trempada, honrada amb la seva feina, i de la qual jo me'n sento molt feliç, i que d'alguna manera els hi transmetré aquesta concessió del premi. Moltes gràcies a tothom. Doncs bé, passem al segon dels premis d'aquesta nit, que és el Premi al Projecte de l'Any. I en aquesta edició, el jurat dels Premis Nit de la Robòtica ha decidit atorgar per unanimitat el Premi Projecte de l'Any al projecte Covid Robots. Covid Robots és un projecte impulsat per 5 ciutadans voluntaris i aliens al sector de la robòtica, que ha donat als laboratoris de 18 hospitals de referència de tot l'Estat, ha dotat en aquests laboratoris de robots basats en arquitectura oberta de hardware i software, amb els quals realitzar els anàlisis de les proves PCR. El coll d'ampolla, quan es fan tests massius. Amb els Covid Robots es disposa d'una capacitat per més d'un milió d'anàlisis mensuals. Covid Robots és una de les diverses iniciatives sorgides i recolzades per la xarxa Covid Warriors, una associació sense ànim de lucre formada per professionals voluntaris units a la lluita contra la Covid-19. Recull el premi de les mans del president de l'Associació dels Enginyers Industrials de Catalunya, l'Andreu Beà, impulsor de la xarxa Covid Warriors. Dir-vos a tots, agraït, molt, molt profundament agraït, dir-vos a tots que jo em sento com a casa, com a enginyer. Jo sóc doctor enginyer en electrònica i enginyer en telecomunicacions, no sóc industrial, però vaig donar classes de robòtica i algú m'havia quedat del tema, no? Què va passar? Doncs que em trucava molta gent plorant, que s'havia mort el seu pare, que s'havia mort la seva mare, el 12 de març, i vaig dir, hem de fer alguna cosa. Perquè jo estava confinat, asimptomàtic, 22 dies en una habitació tancat, sense veure ningú, amb la qual cosa, doncs, amb un mòbil i una connexió a internet, vaig fer una crida a la meva petita comunitat, que són 1.800 persones a 98 ciutats del món, i en 24 hores tenia 80 persones al meu costat. Vaig dir, m'ajudeu a ajudar els que ajuden? I els que ajuden són els sector sanitari. I aleshores vam començar a fer moltes coses. Totes les que van tenir relació amb el govern d'Espanya, amb el govern de Catalunya, van fracassar. I al final vam dir, doncs fem una capa paral·lela, a més de, per dir-ho d'alguna manera, vamos, a més d'una ineptocràcia, vam crear una meritocràcia. I la gent es triava per la capacitat que tenien. I així us ho dic. Llavors, en 5 dies vam constituir una associació legalment constituïda, cosa que és les coses més difícils que hem fet, tancats en una habitació, i vam engegar els Covid Warriors. En paral·lel, doncs, vam trobar una persona, que cada any doncs, fem una calçotada a un punt de la Terra, amb aquests 1.800, i el 29 de febrer jo havia dit què podíem fer. I la gent, un senyor deia test, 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 però ningú feia test. I diu, Espanya, vamos a hacer test serológicos. Allò és del tot de 100 i falla com una escopeta de fira. Fer una sola PCR, si els que no hi esteu posats, són 9 hores. Un sol anàlisi són 9 hores. Si, com podem fer molts anàlisis? Molts a la vegada. Bueno, doncs un senyor amb una pipeta en fa 120 al dia,
On passem nosaltres en fem 2.400. Això és un factor de 20 vegades més. Aleshores, com ho podem fer? Amb robots. I aquests robots doncs, els havia dissenyat durant mesos una amiga, una companya, que es diu Rocío Teresa Martínez, al Regne Unit, i com el seu laboratori ho van centralitzar tot a Londres, doncs no el va poder comprar. I aquest el vaig poder portar a l'Hospital Clínic de Barcelona. I així comença els Covid robots, que després ho vam fer també a Vall d'Hebron i en paral·lel a La Paz i a l'Institut de Salut de Carlos III. El moment que això, després del dia 3 d'abril, el 28 d'abril, programant nit i dia, sense parar 25 dies, logrem ensenyar-li a fer una PCR a un robot, què passa un robot? Ja ho fem 24 hores. I aleshores va sortir a la televisió, se'ns va inundar, que ens demanaven per tot arreu, però érem 5 persones. I a partir d'aquí doncs, vam una empresa que es diu Manpower, les persones que jo anava escollint les anaven contractant, feien tot el paperwork i a més els hi pagaven. I a partir d'aquí vam rebre muntanyes de peticions i vam dir doncs, només laboratoris P3, de hospitals grans. Resulta que només n'hi havia 12 d'Espanya, d'hospitals d'aquests. I llavors ens vam dir, doncs, els que processeu 400 mostres de PCRs al dia. I a partir d'aquí vam fer 13 instal·lacions. Si 4 a la vegada era una mortalitat, imagineu 13, perquè no som professionals, som ciutadans de casa nostra sense moure'ns de casa. 13 instal·lacions a Tenerife, a La Fe, a València, a Bilbao, a Càceres, a Sevilla, a Can Ruti, per tot arreu, a la vegada. I ho hem aconseguit, i ara en aquests moments podem fer 1 milió de test PCRs al mes, que és quasi més que tota la capacitat de l'estat espanyol en marxa. Però el que hem fet? Ho hem regalat directament a les gerències, a les direccions generals de cada hospital, directament, no hi ha polítics aquí, a la cuina. I un cop ho teníem en marxa, doncs ho han integrat. I no hem fet una instal·lació 18 vegades, hem fet 18 instal·lacions diferents perquè el que feien ells a mà ho robotitzem, els hi fem a mida, perquè ho acceptessin. I l'altre secret de l'èxit és que aquest sistema és obert. És a dir, és open source i open hardware. Ho hem posat a GitHub i els senyors d'Enginyers Sense Fronteres, tant a Ghana com a Guinea Equatorial, ens van dir què podem fer. Dic, bueno, doncs compres aquestes màquines, et poso la llista de la compra, te'n vas a Nova York, ho fabriques a Xina, ho portes a Àfrica i quan estiguis m'avises. Llavors, és guardar como i amb un pen USB la màquina en 48 hores fem PCRs amb la qualitat del Clínic o de Vall d'Hebron a Àfrica. Vale? Aquesta és la gràcia del fer l'open source. 10 vegades més barat que els de, diguem-ne, propietaris, però a més el que ens permet això és escalar-ho i que nosaltres no estem al mig. Estem regalant aquest software que hem creat, ho estem regalant a tothom, perquè hem de massificar. I es tracta d'un problema de logística, no es tracta d'un problema sanitari. Hem de separar els nets dels bruts. I això s'ha de fer en forma massiva. Encara ens falten més robots, encara ens falten més diners. Hem aixecat quasi 7 milions d'euros. L'administració pública no n'ha posat ni un. Val? I per tant, estem doncs, creant una capa paral·lela, quan no ho fan uns, ho hem de fer els ciutadans. I aquest és una mica el missatge de dir, no espereu, arremangueu-vos, qualsevol persona, jo sóc un ciutadà normal, no tinc cap poder, però tinc certa autoritat, i doncs podem tirar endavant, organitzant-se, i com us deia, separar els nets dels bruts, i els bruts es guarden 14 dies en un hotel. Res més. Moltes gràcies, i estic molt agraït, en nom de tots els meus companys, doncs, de rebre aquest guardó que ens distingeix avui, aquesta nit tan preciada i tan especial. Gràcies a tots. Fins aquí aquesta segona part d'aquesta, com us deia, molt reduïda nit de la robòtica i només em queda que transmetre l'agraïment i la felicitació per part de tota la comunitat de robòtica en els premiats d'aquesta nit. Moltes gràcies.